sempre veure com procedir. Doncs a mi m'agraden els xics. Estic a sobre tot el que necessites. Carles, hem de parlar amb tu. Se m'entera per ahir que ja no t'agraden les xiques. I és que em dóna molta vergonya. T'han vist per el carrer amb un xiquet agafat de la mà. Què hem fet malament amb tu? Jo soc feliç. Feliç? Però com pots dir que eres feliç si això és una desgràcia? Pare. O canvies o t'haurem d'internar per a que te se cure esta malaltia. Però... He estat investigant sobre la meva orientació sexual. Espere que per a canviar i ser un home com Déu mana. Ja sóc un home com Déu mana, no sols que no com a vosaltres vos agradaria. Mira, si no entres en raó amb les bones, El que entra en raó eres tu. La meva orientació sexual no és cosa que es puga decidir. I a més, fa moltíssims anys que ha deixat de considerar-se una malaltia o un trastorn mental. i això qui ho diu? Un altre com tu? Carles, estàs reflexionant i crec que ton pare s'està equivocant. Però defensa'm, si et creus que jo ets igual de culpable. No sé com fer-ho, ja saps que la seva visió de les coses és molt diferent. No renunciaré a qui sóc perquè mon pare tinc una ment prehistòrica. Ho intentaré, però saps que no puc prometre res. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Bé. Bé, doncs avui us presento el vostre nou company. Ell és Nit. Hola, nit. Nit va estar amb nosaltres el que queda de curs i si us pareix anem a conèixer-lo un poquet més. Algú té alguna pregunta a fer-li? Estàs segur, Nit? Sí, necesito cantar allá. Sabeu jugar al qui és qui? Sí. Doncs este joc és el mateix. Així que vosaltres heu d'intentar endevinar amb aquestes fotos de quan éreu xicotets qui és qui. D'acord? El 6 es Joan. El 7 es Arnau. El 5 és Berta. És que la nit i en la foto hi ha una xiqueta. Sí, esa persona en la foto abans era jo. Durant molt de temps no em vaig sentir identificat ni amb el nom ni amb el gènere que em van ficar. Aleshores vaig decidir canviar-me la nit. Nit significa llum. I això és el que vull ser. Una llum d'autenticitat i llibertat. I el dic perquè pense que la classe és un lloc segur. Tranquil, Nit. Ens da igual que si xic, xica o el que vulguis. S'estimem molt. Gràcies per confiar en nosaltres. Encara estic en xoc en el tema de nit. Alguna cosa hi ha de passar al cap perquè això no és normal. És una cosa antinatural. Y está bien orgullosa el tío. A mí yo digo la tía. Jo passé d'arribar-me i comentó que en un grup amb eixa cosa... Jo tampoc. Què et passa, Pau? No t'agrada la xiqueta o què? Pares, avui en el col·le ha passat una cosa. Resulta que Nita va ser una xiqueta jo a contar davant de tots. Que valent, segur que li ha costat molt prendre la decisió d'obrir-se. Sí, això ha dit. Jo ho ha fet perquè pensa que la classe és un lloc segur. Clar, això diu molt de vosaltres, Pau. Nit és un tio guai, admira el seu coratge. Jo no sé si podria fer-ho. A nosaltres pots contar-nos qualsevol cosa. Fill, no tingues preocupacions, conta'ns tot el que te corre. Pares, jo... Ho sabem, fill. Ho sabem des de fa molt de temps. Però... Els pares sabem aquestes coses. Estàvem esperant a que tu ho saberes. I... T'acceptem, te volem i res va canviar entre nosaltres, filla. Sí, Pau, on vas, fill? També tens al col·le i encara no saps quin bany és cadascú? Quin parat estàs? No estic enfadat, estic al bany que em correspon. ¿Pero qué dius, Borinot? ¡Mira el cartell! Mare meva, com està? Ja he enviat el cartell i vos sí que estic en el correcte. Va, deixa de fer el tonto, que amb una rareta classe ja tenim prou. Ni no és cap raret. Que ets seràs un defensor, no seràs totalment transsexual d'eixos. Tant de temps juntant-nos amb tu. Ei, xics, mireu qui ha arribat. Vamos, Pau. Deixeu que aquí no vos canseu. Ven el cartell de seleccionar. Que pareces una bestiola ranilleja. No serveixes per a res. Maleritat sexual. I no tornes. Està
Estàs bé? Pots alçar-te? Crec que sí. Hem parlat molt, però se'm dona bé escoltar. Volia ser tan valenta com tu i poder ser lliure. Pots dir? Sí, ni també em passa com a tu. Du molt de temps pensant com dir que en realitat sóc una xiqueta. Tu m'inspirares, però els meus amics... Els teus amics tal volta no són tan amics. Tenen que aprendre a acceptar-te. No creus que devries ser feliç? Val, xics, doncs anem a veure un vídeo, val? Val. Val, i després de veure el vídeo, què penseu? Que tots haurien de poder ser lliures. I la gent hauria d'opinar sobre aquestes coses. Tots i totes mereixem respecte. I amor, la vida hauria de ser més fàcil. Per exemple, mireu a nit, va obrir-se la classe i no va passar res. Perquè en realitat és això, res. Penseu-ho, perquè va tindre que dir que va ser una xiqueta, però la resta no hem de dir que abans el nostre monyo era d'un altre color. La veritat és que m'alegra molt aquestes reflexions i m'alegra molt que sigueu d'aquesta ment oberta, però m'agradaria que reflexionareu sobre les últimes accions que heu fet. Però què, ha passat alguna cosa? Ei, vosaltres! Ei, xiques, sabeu que ara estem a algú? Ui! A tu qui t'agrada? És difícil. Diso! Diso! Som Pere i Lluïsa. Què? Això és impossible. Per què? Com va agradar-te un xic i una xica al mateix temps, o un o l'altre? Si haguera sabut abans no haguera sigut la teva amiga. Ni nosaltres. Doncs jo sí. Fillada, estàs bé? Què ha passat? Res, s'ha caigut ella soles. Qui l'acompanya? Qui l'ajuda? Vinga, anem. Jo mateixa. Estàs bé? T'has fet mal? No, si ja estic acostumada. No hauries d'estar a l'escola. Sols saps plorar i sempre estàs cridant l'atenció. Però que no saps ni parlar. Gala tenia raó, sols sap plorar la bisexual esta. Clase, vaig a fer unes fotocòpies i a replegar material i tal. Pues dice jugant al Pueblo Duerme, que sé que vos encanta. Però que sabeu que si n'hi ha conflictes... No tornarem a jugar, ho tenim transparent. Molt bé. Doncs Cupido es desperta y assenyala a la parella enamorada. Te he dit una parella. Una parella és de dues persones, tres no es pot. Tenen que ser dos. Sí, sí es pot, perquè vostè és bisexual i la dona en Pere i Lluïsa. Val, ja heu acabat? Vinga, perfecte. Agarra pincels, un parell de pintures... Ai, junteu les taules, que si no van a caure les pintures per el mig. Que pensem que esta té por i si no volen que ens opere. Ai, per favor, va, Roser, no te pots ni té res. Roser, arrima. Volies parlar amb mi, no? No. Era una tonteria. Estàs segura? Sí. Maria, ¿puedo hablar un momento? Sí, por fin sin para. Recordeu que demà toca resolució de conflictes, així que recordeu colar avui els conflictes que tingueu, val? Val. Com ja sabeu, agafarem un conflicte de la caixa, ho representarem i després parlarem entre tots i totes. Preparats? Preparades? Sí. Escolen a una persona per ser diferent. Val, tu faràs? I tu? Prepareu un poquet? Eres una cosa més en aquesta classe. Un store, res, un moble, ja, vés-te'n d'ací. Ho sent, Roser, ho sent moltíssim. Jo no volia que et sentires així. Gràcies a això he pogut sentir tot el que t'hem fet passar i de físic, que pot ser sentir-se xutxat. Em comprens, Sara? Jo també et demano disculpes. No en pararem a reflexionar. Per la meva part, admet que no ha estat gens bé el que t'hem fet i si tu vols podríem tornar a ser amigues. A partir d'ara estem així per donar-te suport. No hauries sentir-te mal per qui eres. Gràcies, és molt important per a mi escoltar aquestes paraules. Ha sigut superemocionant. Moltes gràcies, xiques. Aprendre a acceptar les diferències és una lliçó superimportant de la vostra vida. Adéu, carinyet. Adéu, amor.
Un par de temps ha dit que avui t'han acompanyat a classe les teues mares. No comenceu. No, si tens molta sort, Zoe. Si perds una mare, tens una altra de recanvi. I quina de us te cria per a dinar? O qui diu, com vaig jo trobe, qui lío, no? T'ho repeteixen 2 vegades? I no se barallen per veure qui mana. La meva pregunta és d'on has sortit tu, perquè fins les parelles d'animals són mascle i femella. Lo que vol dir és que la teva família és antinatural. Una és la teva mare i l'altra no? Fan el sorteig o com està la cosa? La meva família és igual de vàlida que la vostra i les meves mares són increïbles. Ah, sí? Que també tens superpoders o alguna cosa així? Clar, el poder de convertir en un bitxo tot allò que toquen. Però no t'embates, dona, si els nens volen que resolgues els nostres dubtes per poder comprendre millor. Val, com ja he vist que els llibres de la biblioteca no us motiven res, se m'ha ocorregut una altra cosa. Anem a fer una tertúlia literària. Algú sap el que és? Dime. Parlar un llibre. Molt bé. I qui serà el llibre? El llibre que llegeixi per a vosaltres se diu Sobre què. Algú vol començar a parlar de les primeres 40 pàgines? Va sobre un xiquet que sempre le diuen coses i està soles. Però no sabem per què. I què penseu que... Adoptada, penosa, ridícula. El xiquet ja no pot més, no vol contar a ningú el que li passa perquè té por a la reacció dels seus agressors. Qué pena, si estuviera a la seva clase segur que li ajudaria. A mi em donaria vergonya de xiren les dos al carrer. És que és una cosa sense trillar. Ja estarà bé, no? Que no teniu res millor per què vindre a molestar-me. Tan vull estar a la vostra vida. Mare meua, que se està de sola, tia. Sou insoportables. Val, classe, última tertúlia. Algú vol comentar alguna cosa sobre les últimes pàgines? El xiquet ha pres una decisió. Se'n va de la ciutat per a poder viure feliç en pau. Com haurà d'estar per prendre aquesta decisió tan desesperada? Penseu que és una decisió encertada o no? Doncs jo penso que no, perquè al final ha fet el que volia la gent que no l'acceptava. Ha canviat tota la seva vida per ells. I què hauries fet tu? Demostrar que val més que totes aquestes paraules que se'ls volen fer un mal. Perquè al final està en començament per tenir una família diferent. I això que té de reir. Hi ha una frase que m'encanta que és en la diferència està la igualtat i això ens fa únics i irrepetibles perquè en realitat penseu, quin avorriment ser tots i totes iguals, no? Sí. Ser diferent no és detestable, però a la gent a vegades li costa obrir la seva ment i pensa que tot mal van a parar-te, com ja ha passat al protagonista. Sí, tenien ganes. Ens arrepentim molt de la que vareu fer. Semblem fuera al fondo del lecho. Fuera al fondo del lecho. Está muy guay. Es un color no, pero no sé si un blau que no se ve molt. Como la que sigue en español. Es como orgulloso. Vale, posem-ho, sí, m'he equivocat. Bueno, y Rosero, el dividendo ya huelga. Muy bien. Y ya huelga. Es contenido. ¿Qué curiosidades dan de la aventura? Yo también. Pues, hermana, ¿os hecho que la habitación? Sí. ¡Totes mona una! ¡Totes mona una! ¡Totes mona una! ¡Totes mona una!